L'Illa sense calma. Un programa presentat per Roser Amills. 60 minuts de teràpia cultural a Ona Mediterrània. Som na Roser Amills, mallorquina, escriptora i activista cultural. Fa 30 anys que escric, public i sobretot observ la societat, des dels marges, quan toquen els escriptors. I tinc un problema en els ulls que me revisen cada 6 mesos a son espases, així que si me veus pel carrer m'heu de saludar a vosaltres. Bé, vos deia que cada vegada hi veig menys i m'he convertit en una molt bona observadora. Actualment escolt molt, vos he de dir que moltíssim, la gent que diu de manera pessimista i de manera generalitzada, fluixet, això sí, que la cultura a Mallorca està fatal, que és molt de capelletes i que en general no interessa gairebé ningú. Això no passa només a Mallorca. El pessimista cultural s'escampa arreu del món acomodat. L'Illa sense calma, el punt d'intersecció entre la cultura i la realitat ciutadana. Avui obrim aquest espai radiofònic, l'Illa sense calma a Ona Mediterrània. Per això tenim col·laboració en els nostres mitjans. La sintonia que heu sentit molt la fa una locutora professional, la Mercè Torrents, com un favor molt amable. El logo, que el trobareu a la web d'Ona Mediterrània, també, i és del gran il·lustrador Toni Nievas, que des de Serenal mos anima cada dia a fer els cafès d'una manera humorística i depriment. I en el comandament tècnic tenim na Maria Oliver. I vos he de presentar en el nostre convidat. Pel primer programa tenim la sortada de tenir un convidat inaugural que mos agrada moltíssim. És en Pere Andreu. Benvingut. Moltes gràcies per ser convidada, Roser. Estic encantat d'estar aquí, en aquesta illa tan curiosa que proposes. Sense calma, illa sense calma. Bé, vos el present. En Pere Andreu és arquitecte i cantautor, solleric i ha tret un disc en solitari que ha fet renou i a més de per ser bones cançons ha fet renou per el videoclip titulat Reset, això és més de xarxes socials, no de qualitat musical, que això sí que has tingut molt de reconeixement, no només per xarxes, però per xarxes Reset ha fet renou perquè està rodat enmig del carrer i fa una crítica claríssima a la massificació turística. En el vídeo els músics passen entre els turistes i els turistes ni els veuen. Bé, a més d'haver fet aquesta polèmica i tocar un tema importantíssim en aquests moments, és finalista dels Premis Enderrock de la música balear per votació popular per dues coses, com a cantautor i per videoclip. És així, Pere? No exactament. M'han nominat, i me fa molta gràcia, més m'encanta que sigui així, com a artista revelació. Com a artista revelació. Que me fa molta gràcia, que després de 25 anys fent música, està com a artista revelació. Clar, però perquè t'acaben de descobrir ara d'Enderrock, el que ha passat. Realment, la primera vegada que he dit un disc ha estat ara. De manera que la primera vegada que he fet públic que faig música, de qualque manera ha estat ara. És ver que a Sóller tenim un microcosmos, això no fa falta explicar-ho, no? I jo tota la música que havia fet l'havia fet a Sóller, o a Barcelona, quan vaig viure a Barcelona, però és ver que no havia publicat res de manera, amb una editorial o de manera oficial, perquè ho diguem, vaja. I per tant és el primer disc oficial que he dit i per això me'l proposen com a artista de revelació. Me fa molta gràcia i me fa molta il·lusió, clar. Llavors, com que comences la teva carrera com a... Començ ara. Tens l'oportunitat de tornar a començar. Això sense donar-me'n compte, m'ha donat una frescura que no tenia.
quines coses que passen i podríem escoltar una de les teves cançons que m'apareix que xerra d'això, de que passen coses. Exacte. Entonces vino un hombre que dijo haber visto tres naranjas muy grandes en el cielo. Esas bolas naranjas paseaban por dentro de Sóller. O sea, no es una novedad en Sóller. ¿Quién más que menos ha visto? Ha visto. Ha visto. Com qui no ho sap, dos timors sense mirar, vacilant per no badar. Mira amunt, encara no fa claror, i sa vida va endavant en su motor. Ses estrelles en sa nit marquen el rumb, va per darrere silleta taciturn. El timó se li escapa de ses mans i una esfera i un taronja dins la mà il·luminen el radar. Rabbit running just davall, passen coses, no m'entén, surt el sol per ponent. Jo m'agrada molt aquesta cançó perquè dir passen coses per un mallorquí vol dir molt més de lo que pot Del que pot parèixer. semblar, sí, del que pot semblar. Sí, i m'agradaria que me diguis quines coses creus tu, des del teu punt de vista, que passen en el món de la música, de la cultura a Mallorca. M'agradaria començar, aquí volem remugar molt, començar en el que pensem per Andreu. En el món de la música passen coses, això és evident. Jo crec que és evident, i més això ho ha evidenciat un fet, ara parlaves del Gen de Rock, que és tangible, ben que dir, que és que enguany, segons les seves fonts, s'han editat el doble de dits que l'any passat. De manera que, efectivament, passen coses, en passen de coses. El que passa és que tenim una ferida quasi endèmica, podríem dir, que és la manca d'espais per fer coses. Això ho duim de fa molta estona. Jo penso que tenim un panorama on tenim molt de contingut i poc continent. Sí, i per exemple, tenir una llicència per poder tenir música en directe cada vegada és més complicat. Exactament, més complicat i literalment més car. Ben que dir, Sí. Si tu tens un bar i vols tenir música en directe, doncs has de passar per caixa, que no vol dir que no hi hagis de passar. El que no pot ser és que el teu negoci no pugui arribar a funcionar o encaixar si has de posar música en directe o el que tu vulguis, no? Sí, sí. I tu deies això de que no hi ha espais i Pentura també que no valoram que se facin les coses d'aquí, que Pentura s'està donant més mitjans per fer coses que agraden als turistes i el que ens agrada a nosaltres no té el seu lloc. Sí, home, a veure, aquí és vera que hi ha molta sortida, evidentment, això també és històric, des dels anys 60 ha estat així, que hi ha hagut molta música de versions, jo n'he fet, moltíssima, música de versions per terrasses d'hotel, evidentment això és un negoci i no se pot evitar i jo crec que és ben natural perquè a Mallorca sempre ha estat així. Una altra cosa és que s'ha de donar suport des de les institucions perquè se faci creació, que al final és el que promou la part cultural d'un país o d'un lloc, no? És així. En Pere Estelric l'altre dia ho deia també, deia, quan varen fer l'orquestra sinfònica a les Balears, la gent mos deia, però vosaltres esteu locos, si ja amb això que costa l'orquestra sinfònica, que fareu aquí a Balears, pot venir 3 vegades la de Berlín. No? Sí, però no és d'aquí. Clar, perquè és pa per avui i fan per demà. Exacte, no és d'aquí. De manera que això que molta gent defensa de lo nostre, doncs és que és això, que és lo nostre, i no altres coses que se pensen els empresaris o altra gent. Nosaltres hem volgut crear una secció d'escoltar també que el nostre públic en el sentit de què és el que vol la gent i que Pentura en els artistes ens pot ajudar perquè no sabem per on prendre de quan les coses no funcionen, a vegades anant provant
teories i coses i això tampoc no funciona i això tampoc no era. I hem obert hem fet una crida que la gent mos pugui dir què és el que vol o què és el que li agradaria o què és el que li sobra o el que no li agrada gens, poden dir la seva. Se diu el contestador simptomàtic. M'encanta. Per inaugurar aquesta secció, que és un contestador i que els nostres oients, després direm a quin WhatsApp poden enviar el seu àudio irremugueable, el primer de tots, com que els mallorquins històricament no tenim costum de remugar, hem d'anar trobant referents per animar-nos. I n'hem trobat un, que és en Miquel Barceló, que l'escoltarem, que és el que mos inaugura oficialment aquesta secció. En Miquel Barceló, el nostre artista internacional, Miquel Barceló, artista. en Miquel Barceló, artista, mos diu el següent. El contestador simptomàtic. Bé, jo, si vull estar emprenyat, vaig a Mallorca per veure fins a quin punt són capaços de destruir-ho tot, no? O sigui, estava pensant de donar cada nova malaltia que surt, des de Madalès, la xideia, la paisandícia, el becut, donar-los, la meva proposta seria donar-los el nom de tots els presidents de les comunitats autònomes de la nostra comunitat dels darrers anys per recordar-los. Bé, idò, Miquel Barceló jo crec que mos ha inaugurat bé aquesta secció. És meravellós, és meravellós. Clar que és meravellós. I ara escoltarem aquí no hi ha ni errors, ni... Això és una teràpia col·lectiva. El que volem, especialment pensada per Mallorca, el que volem és escoltar el que la gent vol, el que la gent pensa, sense por d'equivocar-nos. Perquè pintura així fem amb el sentit d'aprendre i escoltar, que pintura és una cosa molt bona que mos fa molta de falta. I donant pas ara a uns quants d'aquests missatges que mos han deixat. El meu nom és Caterina, fa més de 15 anys que faig música pròpia. He cantat a països com Estats Units, Mèxic, Anglaterra, Alemanya, Irlanda, Suècia, països on també se m'ha premiat. I tens la sensació que a Mallorca o te dediques a fer covers, hotels i verbenes, o poca cosa hi ha a fer com a músic de temes propis, ja que o tens 20 anys perquè qualcú te vulgui donar suport, o ets un dels comptats artistes a consolidar que tenim a la illa. I el meu àudio és per reivindicar que també s'escolti a tots aquells músics de més de 40 que estan formats, que han tingut temps de créixer com a artistes i que crec que val la pena també escoltar. La cultura a Mallorca s'ha convertit en una escaparatocràcia. Només lo que ven, lo que morditen les redes socials, només lo ben vist és lo que se pot practicar. Actualment el govern no té cap tipus, evidentment, en el govern que tenim actualment, que mai ha mirat molt cap a la cultura, d'on tenir tortícolis, no? Només se giren cap a un costat. Actualment el govern ja no dona cap tipus de subvenció ni ajuda a qualsevol lot. Ja no t'he dit que vulgui anar al conservatori a tocar violí som professional, qualsevol lot que tinguis il·lusió de fer poesia, de fer música, de fer coses innovadores, no mos podem apoyar en el nostre govern. És bastant vergonyós. Necessitaríem, com he dit abans, un DeLorean per tornar enrere i trobar ajuda. La diversitat, que la font i la llavor de on germina la cultura no té bon arrelar a la nostra terra. Hauríem de fer un petit pensament. Crec que Mallorca sempre ha estat històricament una illa plena de cultura, plena de projectes, però darrerament, en els darrers anys, veig que s'ha quedat estancada a nivell cultural, sobretot perquè fan falta projectes nous, projectes arriscats, projectes innovadors. I això s'aconsegueix senzillament amb més subvencions, amb nous programes d'ajuda, especialment als joves, i no tampoc als joves, també als artistes en general que vulguin crear noves propostes. S'haurien de crear nous festivals, potenciar el teatre sobretot improvisat, que ja s'està estenent molt per Mallorca també, i crec que molts grups de música també agrairien, sobretot els grups de música jove, més propostes, més festivals. A veure si això s'acompleix, perquè Mallorca crec que té una gran capacitat creativa i això no es pot perdre. Com a cineasta també he trobat un canvi molt gran des de que vaig començar fins ara.
hi ha molta més infraestructura, molt més ajuts públics, més festivals, més xarxa entre nosaltres. Òbviament mos queda moltíssim camí per recórrer, queda molt per millorar, però sens dubte les coses han anat cap a millor. Cultura a Mallorca. Bé, jo, un poc parafrasejant allò que va dir sobre la política el Joan Fuster, soc dels que pens que tota cultura que no facem nosaltres serà feta contra nosaltres. Un poc també perquè tot és política i la cultura també és política. I aleshores, a vegades caiem amb el parany de creure que la cultura és la indústria cultural o que la cultura és la cultura institucional, no? Que és aquesta cultura dels cànons, de les biblioteques nacionals, no del patrimoni nacional, no? Que també sempre té uns objectius supraculturals que van més enllà de la cultura. Però la cultura és un fet inherent a l'espècie humana, és un fet popular i on hi ha un grup de gent reunida sempre hi ha cultura. Aleshores, del que es tracta, jo crec primordialment, és que tenir les condicions, els espais, el temps perquè la gent es reuneixi i alliberi els seus instints culturals, poètics, musicals. Això garantirà que hi hagi cultura, més enllà d'altres valoracions o interessos que es van més enllà del merament cultural. Cultura és sinònim de llibertat, educació, sanació. Apostem per la cultura. A la pregunta de qué le falta al Arenal a nivel cultural, te diría que nada, que el Arenal es perfecto como es. Una cloaca, es un vertedero, es un pozo lleno de veneno y ratas, y creo que es un lugar increíble para desaparecer y un lugar maravilloso. Es como un cubo de escupitajos de la basura turística alemana, y debe ser así porque es un invento nuestro, balear. Y si le falta cultura a la isla en general, le falta cultura a cualquier ciudad ahora mismo, a cualquier barrio, ya que todo se ha reducido a estar con los ojos pendientes de las pantallas y los likes y los mensajes privados y la chorrada de las redes sociales, y exhibirse y estar todo el día haciendo el imbécil en Instagram y en Twitter, dejando mensajes fascistas, no sé. Pero todo esto lo digo desde el optimismo y desde un lugar luminoso y positivo. Soy Toni Nievas y el mensaje se autodestruirá en 2 años. Bé, Antoni Nievas... Nievas és increïble, també. Sí. Des de Somos, com se poden atacar les coses de manera molt seriosa. Exacte. M'ordena que és bon exemple. Jo crec que la cultura és millorable, crec que és la conclusió primera, però també la capacitat de protestar i de dir men què volem també és millorable. Sí, m'ha cridat molt l'atenció que hi ha opinions molt contradictòries. És a dir, per una banda hi havia una lota que deia com a cineasta que hi havia moltes subvencions i el programa estava molt millor, i els altres deien que no, que hi faltaven subvencions i faltaven d'un pes i que això era necessari. M'ha cridat l'atenció, perquè Ventura el que vol dir això és que no en tenim ni idea de com funcionen aquestes subvencions, de quina burocràcia increïble hi ha darrere. A mi m'ha passat. No sabré exactament com ho has d'investir, no sabré si hi ha una subvenció, com hi has d'accedir, o si tu estàs dins la llista com per accedir-hi. Això és tan senzill com això. I això tan senzill resulta que no ho tenim. És a dir, clarament. Hi ha les subvencions, hi ha una gent que els necessita, però aquest canal intermig està corrupte, no funciona, està maleït per informàtica i per papers, no? Això jo crec que també té molt a veure que hi ha subvencions fetes per determinats perfils, per exemple... També. Si a una mare soltera li dones una beca per anar-se'n a Nova York a conèixer uns editors, probablement no hi podrà accedir. Li estàs oferint una cosa que no s'ajusta a la seva realitat. Exacte. O si fas projectes que l'edat límit són 30 anys, hi ha Ventura molta gent que se queda fora d'això i també té talent i ganes de fer coses. És així. A mi és una cosa que no me preocupa gaire, a mi personalment. No, però és vera que durant un temps, cert de jo, però
me pos com a exemple de la meva generació, no? Jo vaig néixer en el 86 i llavors aquesta generació que van entrar a cavall en l'informàtica, van créixer amb ella i no, saps, tema aquest burocràtic, tot això informàtic ho hem agafat des del primer dia pràcticament. Hi ha hagut un moment que te donaven subvencions si tenies a partir dels 18 anys, després va com a desaparèixer la cosa i després de cop ja havies de tenir menys de 30 anys. I a mi m'ha agafat un moment sempre que mai me tocava. Mai te tocava. No sé per què, però mai me va tocar això, no? Sempre era que, ai no, per 2 anys ja no puc, o encara me falta no sé què, perquè tal. De manera que és una mica aquesta sensació, com de... I després és vera que quan qualcú, això semblava des de fora, quan qualcú trobava la tresca per entrar-hi, llavors ja entrava sempre, no? I és que aquí falta feina de difusió i de simplificació, sobretot, que és una cosa que ara, aquest govern d'ara diuen que han fet i no és vera, perquè han posat lleis noves que dins la llei, en el nom de la llei, posa llei de simplificació, no sé què entenen ells per simplificació, però vaja, no ho són. Una manera de simplificar les coses és que la gent no arribi a saber com participar en res. És com la pel·lícula pel·lícula i còmic de les 12 proves d'Astèrix, no? Que vas d'una finestreta cap a una altra finestreta, cap a un altre telèfon, és una cosa com infinita, una roda que acaba... Se diu burocràcia. Una cosa bona que podríem fer i que nosaltres defensam des d'aquí a partir d'aquesta setmana és escoltar la gent en aquestes coses contradictòries de que uns troben que sí i els altres que no, però al final també el que estem veient és que hi ha molt de problemes perquè la cultura pugui tenir la sensació d'estabilitat o de comoditat, de dir ja costa ser creatiu, però que després d'una on és públic costa encara més. Això és un problema, diguem, molt real, és a dir, molt... Vaja, físic, és un tema de bombers, bàsicament, no? Sí. Bàsicament és això. A part d'això, dins tota aquesta gent que xerrava, m'ha interessat molt un lot que deia que la cultura se crea per coses que van molt més enllà de la cultura. És a dir, que tu no et seus en el teu quarto i te poses en la guitarreta i fas cançons perquè sí, no, tu necessites un entorn, necessites poder anar en el bar del Cant de Cantó, si el bar del Cant de Cantó se converteix en un Starbucks, pues segurament ja no faràs el que feies. Si no pots tenir una conversa amb els amics, jo què sé, en el Moltabarra, i el Moltabarra s'ha convertit, no sé, en un Zara, pues és que ja no hi ha cultura. I la cultura va molt més enllà d'això. Jo som arquitecte i sempre m'ha interessat molt més les coses que estan fora de l'arquitectura, per fer arquitectura, que no és l'arquitectura mateixa. Perquè al final, quan tu ets músic i només escoltes música, te retroalimentes el mateix, no? Tu com a músic has de viure altres coses. Perquè hi ha un ecosistema on pot viure... Hi ha un entorn, hi ha un capcer, després xerrant de la llampuga, hi ha un lloc on passen coses i llavors és a partir d'aquí que neix la cultura i les manifestacions i la manifestació cultural, ben que dir. I d'aquí neixen les històries. Si no, ens passa que estan desconnectats del món, no? Que és tan senzill avui en dia estar a casa teva i veure passar la pantalla com deia qualcun, sí. I ja està. I això basta. No, això no basta. No basta. No basta i produeix molt de malestar, però per sort hi ha gent que aixeca l'escapet de la pantalla i mira al voltant i vol dir coses. I saps que tenim també, només l'illa sense calma és Mallorca. Des d'aquí feim el programa Ona Mediterrània. Però també tenim les altres illes que també tenen coses per dir i coses per denunciar. Men que mos pareix el que mos contaran. La cultura formentera es troba en una situació molt precària. Jo diria que l'illa de les Balears que està pitjor, amb molta diferència. Hi ha una falta d'inversió tremenda, sobretot en quant a programació cultural. La programació que hi ha és molt escassa i afecta diferents àmbits, tant literatura com teatre, com música. Hi ha molt poca oferta, sobretot a 6 mesos d'hivern,
tot se concentra en els mesos d'estiu, adreçat als turistes que visiten l'illa, i això d'aquí repercuteix sobretot en la població resident, que no podem gaudir d'una cultura digna. D'ençà del desembarcament de la multinacional de l'art Hauser i Wirth, s'han establert a Menorca un grapat de galeries vingudes de fora que fan temporada, com ho fan els hotels per als turistes. Tenen poc lligam amb Menorca, perquè per aquests negocis l'illa només és un escenari per als seus clients d'alt poder especulatiu. L'art de Menorca en queda al marge. El mercat mundial atén molt poc o gens la singularitat local. Bé, és cert que Menorca no ha donat mai un artista de dimensió internacional. Els indígenes de l'illa, artistes o no, ens sentim una mica desubicats a casa nostra quan se senten arraconada la població aborigen en ser colonitzada. Em diran que és una exageració i una comparació inadequada. Sí, ho és, i tanmateix el sentiment és el mateix. Señor galerista, yo no me prostituyo al 60%. Será sinvergüenza. ¡Fuera de aquí! Entonces me convertí en un pintor outsider. Es decir, fuera de solo yo me lo guiso, yo me lo como, montando mis propias exposiciones, recibiendo gente en casa, pintando sin parar. ¿Para qué? Para ir justito siempre de dinero. Pero bueno, con el corazón ensanchado, ya que hago lo que quiero. Y eso es lo que es un pintor outsider. Es decir, fuera de rutas, de circuitos, de galeristas. Y con éxito, gracias a las amistades, e ir promocionando mi obra. Bueno, esto es lo que hay. Venga, un abrazo fuerte. Soy Jaime Juan Ferrer Morado, pintor afincado en Ibiza. Han fet aquest vot a les altres illes i estan igual. Interessantíssim. És interessantíssim, Sí. tota aquesta derrota i pessimisme. Mira, per una vegada has fet veritat aquest concepte que tenen a Catalunya de nosaltres, que és el de ses illes, que no existeix ses illes. No existeix perquè no, jo no som de ses illes, jo som de Mallorca. Sí. Quan a mi me diuen, tu ets de ses illes, no, jo som de Mallorca. Ses illes és una altra cosa, són 3 o 4 o 5 illes diferents, no? Però vaja, tu ho has fet vera, és a dir, mos has juntat per una vegada. Clar, mos hem de juntar perquè sí que tenim coses similars i hi ha molta influència, com comentàvem abans, que tu denuncies en el videoclip, per aquest turisme que pintura mos deixa com a covats, que no sabem què mos passa, i també d'on se posa l'atenció. Tots més o menys com us estaven xerrant d'això, d'aquesta manca d'atenció a certes coses que la gent troba a faltar. Clar, al final és una cosa tan senzilla com que tu vas en el bar on anaves sempre i veus que en l'hivern ja no obri, que només obri en temporada turística. I vas a veure la posta de sol que havies anat a veure sempre en el bar de sempre i te diuen que no, que ja està reservat a les 7 del vespre per als estrangers i que tu no hi tens res a fer. Això m'ha passat personalment. Hem de dir que no és una cosa que ens inventem o que diguis, mira, és que aquest vol fer renou i s'inventa això. No, això ens ha passat a la meva colla d'amics, de manera que és un drama silenciós, pagat i que no passes enrere. Hem de dir, només vam en una direcció. No és que qualque dia se'n recuperi qualcun d'aquests espais. Tots se perden, a poc. I així tots els artistes no t'hauran de fer coses, no t'hauran d'adaptar-nos en aquest ecosistema que va canviant, i tu ets un bon exemple, perquè tu tens la vida solucionada sent arquitecte. A les Balears un arquitecte té la vida solucionada, però així tot ets cantautor. Mos pots contar. Som un arquitecte i procuro ser honest com a arquitecte, que això també és un poc complicat, perquè a Mallorca, evidentment, hi ha molts de projectes que no són honests. I jo em faig qualcun dels que no són honests perquè un ha de viure, és així. Però després procuro que la majoria siguin d'arquitecte de poble, que dic jo, que és canviar una teulada, he d'obrir un portal o he de fer una legalització de qualque cosa, no? I procuro fer-ho així. És vera que a Ventura podria guanyar més d'un però no te diré no els he menester perquè això és un poc pretensiós, però vaja, que me va bé, no me queixo. I la part positiva d'això és que no he vist de la música. Si no he vist de la música, clar, me puc permetre coses que altres companys meus no se poden permetre, que és no tenir actuacions, per exemple. Jo m'ho puc permetre i jo m'ho puc permetre gravar el disc amb el temps que vulgui,
perquè ningú m'ha donat pressió, me puc permetre moltes coses que altra gent no se pot permetre i ho entenc perfectament, no? Com el fet de, com deia, no tenir actuacions. Això és una cosa que a mi no m'afecta personalment, però hi ha altra gent que sí, que li afecta en el seu dia a dia, perquè atureu un dia que no pot anar a comprar pa, perquè no ha actuat, no? Llavors, això sí que creu. Clar. Això sí que creu. I tu, amb aquesta possibilitat que has tingut de fer el que te venia de gust, el que a poc, sense pressa, has fet aquest primer disc que va ser en el gener, m'ha pareix? Sí. I has dit, t'has quedat a ple de lo que volies dir. Totalment. Totalment. Ben que dia ple, però això no vol dir que no tingui ganes d'escriure més coses. De fet, ja escric per un altre disc. Però el que vull dir és que però el disc estic molt convençut. no t'ha condicionat. No. Ningú, ni el que ven, ni el que no ven. No, de fet el disc és sobretot un divertiment. És a dir, jo m'he divertit molt. A una altra entrevista me demanaven què esperes de l'Espacio, que és el disc, no? I jo deia que no espero res més del que ja m'ha donat. L'Espacio, la part creativa, diguem, el procés creatiu m'ha encantat, m'ha reconnectat amb una part d'escriure que havia abandonat fa molt d'anys, fa 10 anys que no escrivia cançons com a tals, no? Escrivia altres coses, o llibretes, això, però no escrivia cançons. I per tant m'ha reconnectat amb això. Això ja és un regal que per jo és meravellós, no? Com a persona creativa que som. I no ho dic presumint, sinó quasi com un pes, perquè som creatiu quasi per damunt el que a mi m'agradaria, perquè no tens remei. I t'has pogut rodejar de bons músics que han confiat en tu. A part, com que ja tenia un recorregut musical a Mallorca, tenc molt d'amics músics i m'han acompanyat. Jo vaig triar els qui per jo eren els millors. Vaig dir, jo vull que es vagi el toqui en Pep Estrada, com a caprici, no? I el vaig telefonar en Pep i m'ha dit, no només m'ha dit, evidentment vendré, sinó té més cançons, en vull fer més, que això és un regal, no? En Pep Lluís Garcia, 3/4 del mateix, en Gori Mates, el mateix. És a dir, que és increïble. I a part, tenc un suport musical d'amics d'en Jeroni Rullant, que és un músic increïble, que fa molt d'any que faig música amb ell. Enguany farà 20 anys que vam fer el primer concert plegats. En Xumi Castanyer, històric, i altres músics que m'han acompanyat de la banda de música. És a dir, que és un molt bon suport com a d'amistats i a part amb alguns músics que jo considero que són els millors. De manera que més vull? No. Te pareix bé que escoltem una altra cançó? Va. Podem escoltar la següent cançó del disc, que podeu trobar, se pot trobar fàcilment. A totes les plataformes de l'univers, dic jo. De l'Espacio. Algues i fongs, torna a començar el cicle, fer un petó universal i fer reset, que deixin d'existir ses maquinetes de fer punta i es marges de ciment. Un pet i que ja deixem de fer nosa, que tot el que era tot sigui no res, un fins aquí. Bé, d'ara Pentura podrien contar, Pere, de què va aquest disc i què és... perquè tu has fet un disc, diuen, ultralocal. Correcte, és ultralocal perquè els temes que tracta no són mallorquins, sinó sullerics, és a dir, són temes molt locals. És vera que hi ha una mitjanània de moltes coses, hi ha un ventall de moltes coses, potser el principal, el fil que els uneix tots, que d'aquest film em vaig adonar una vegada fetes les cançons, que realment totes tenien aquest fil argumental en comú, és qui dona títol en el disc, l'Espacio, que és com coneixen l'espai exterior, vaja, tota la gent que va viure aquella època dels anys, final dels 70 i inicis dels 80, on hi va aquella febre, que a Solla va pegar un poc més que altres bandes. Jo no sé si perquè bufava vent de nord o per què era, però o Pentura, per què és vera que varen venir naus d'aquestes no identificades? No, que és vera, és evident que és vera.
clar. Que és vera, és evident. Que eren I com sobretot, taronges. a mi me demanen, tu n'has vist? No, jo no he vist res, però a mi m'interessa que per les persones que l'han vist és vera. Que dir, no hi ha cap dubte ni un. I a més, el que a mi m'ha impactat més, ara rescatant una mica aquest tema, molt habitual a les converses en els bars de Solla o qualsevol després de sopar o el que sigui, és un tema habitual, no? I me sorprèn que tota aquesta gent és gent molt raonable. És a dir, no és que diguis, mira, és que aquest és un volat increïble. N'hi ha hagut de volats. N'hi ha hagut i no donaré noms, perquè tots els sollerits els coneixem. A més, anaven alimentats en els anys 80 per substàncies. Se pot veure, jo què sé, els vol dir talidon, o li vol dir qualsevol altre nom químic. LSD. imagina-s'hi. Però, a part d'això, avui en dia queda molta gent no lligada en aquesta part química, diguem, molt raonable, que t'asseguren de manera molt natural a les converses que ells han vist cosa, que han vist que qualque cosa passava. No? Llavors, a mi això me'l planteja dubtes. Me planteja dubtes i, clar, com que som molt racionals, me donen respostes racionals. Els americans tenien una base per aquí dalt, pintures que feien proves, pintures que hi havia, jo què sé, hi ha explicacions racionals, no? Però el divertit és no fer-se les explicacions. És a dir, el divertit és creure-se que això, per aquesta gent és vera. Això és el divertit. I en el disc hi ha dues cançons. Una, la primera passen coses, que és un senyor que va en barca i veu que passen coses, llums estranyes, no? Això és un testimoni ben habitual i encara en pot trobar a Solla, no? De gent que ha vist això. I després hi ha l'altre personatge que s'escriu un poc més en fora de l'altra cançó que se diu Memphis. Memphis és el nom d'un bar que hi havia a plaça on se reunien, diguem, els ufòlegs i tota aquesta gent. I llavors aquesta cançó retrata un personatge que cerca coses però no en troba. És a dir, que és el contrari de l'altre. En el videoclip, gravat increïblement per en Josep Alorda, que és una jove promesa, aquest sí que és un artista de revelació, no, li han donat premis, però vaja, els artistes de revelació no li han donat i li haurien de donar, perquè és un artista de revelació silenciosa o tranquil·la, que és el seu caire, no? En Josep va fer aquest retrat d'aquest senyor que arriba allà dalt i ell no veu res. Si hi ha coses o no, heu de veure el videoclip per saber-ho. I si hi ha coses o no, també podria ser com una esperança de que aquests extraterrestres ens puguin, per exemple, salvar de tot aquest caos i indiferència que no sabem què fer amb ell. El personatge del videoclip fa una maleta i per anar-se'n amb ells. Exacte. L'esperança no se perd. Veu que el manco serà interessant. Exactament, és així. Això sí que ho has dit, que és molt solleric, creure en tot això i que formi part de l'imaginari. I aquí hi ha una relació amb en Joan Miquel Oliver. Sí. Que heu sentit una afinitat immediata. Sí, amb en Joan Miquel som amics i clar, molta gent quan veu les lletres o veu que fa l'OVNIs o tot d'una relació amb Antònia Font i evidentment en Joan Miquel, que és el que ha escrit les cançons, no? I jo en això li dono una explicació ben senzilla, que és que en Joan Miquel i jo, per començar, sí, som amics, i a part el llenguatge que tenim és comú, ben que dir, si jo fos de Palafrugell i parlàs d'OVNIs de Solla, doncs diries, mira, estàs imitant en Joan Miquel Oliver. Però és veritat que el llenguatge és el mateix i la manera de dir les coses també és molt semblant. Entenc que la gent vull veure paral·lelismes en la seva obra. A mi, només m'afalaguen perquè jo admiro profundament el que fa, de manera tan senzilla també com en Josep Alorda, d'aquesta manera aquest tarannà senzill però capaç de fer coses universals, no? Però és vera que jo en el disc hi veig moltes altres influències que jo sé, com en Kiko Veneno, com en Javier Ruibal, com en Pablo Conte, o com en Rosalía, si m'apures, o molta altra gent que m'interessa tant o més com en Joan Miquel, que jo l'estim molt i a part m'interessa.
Els altres no m'interessen, no els estimo. Nosaltres t'estimam a tu. Ara escoltarem una altra cançó per anar també animant a tothom que te posi molt de likes a les xarxes socials, ja que han dit que la gent està molt a les xarxes socials. És un mal necessari, diguem, no? Mos hi fan estar. De fet, sembla com que si no ets a les xarxes no existeixes, i això. No existir és el pitjor que pot passar, no? Els animam a posar-te comentaris a tu. Exacte. I amb criteri. Tenim estima cap on els morts, sa vida es tira i el sol se pon. Tenim un pont, qui va baixant davall el pont, t'estic cridant. Tenim un hort i no el regam, i guanta fort i creix igual. Tenim un somni camuflat de macarrons i llibertat. Tenim això i això no és res, però ho tenim. Tenim això i això és un món i molt a mi. El contestador simptomàtic. Personalment, agrairia que hi haguessin més concerts d'artistes de pop català, així com són grups i autors més joves. Al cine m'agradaria que hi hagués una oferta de descompte per a estudiants de tots nivells, secundària, batxillerat, universitat. Trobo que sí que és vera que es fan molt d'events i festivals, però trobo que molts d'ells estan més orientats cap a gent de més edat i no tant cap a la joventut. La cultura és molt necessari, però com se li pot dir a un nen que la cultura és tan necessari quan ha de conviure a una habitació amb tota la família i no pot estudiar com Déu mana perquè no té un sostre digne? Per això lluitam, la plataforma d'afectat per hipoteca, sí es pot. Jugando con la canción de Fito y Fitipaldis, la cultura en Mallorca está en ruinas. No hay que empezar la casa por el tejado. Sin unos buenos cimientos nada funciona. Y ahí es donde fallan las instituciones, más preocupadas en los grandes fastos, en los cohetes, en salir en la foto, en los viajes internacionales que en la cantera. Hay que apoyar a quienes empiezan, a los que carecen de medios, de herramientas para desarrollar sus proyectos. Hay que agilizar y facilitar los trámites para las subvenciones. En definitiva, hay que mirar más hacia abajo en lugar de a las estrellas. Hola, sóc la Rei Estorio, una treballadora en tots els àmbits de la indústria musical, des de música per mi mateixa fins a directora discogràfica, management, etc. Durant més de 40 anys. Encara que no he viscut mai a Mallorca, sí que he treballat molt en institucions i en servei privat. I el que m'agradaria per un futur és que n'hi hagués més activitats culturals al voltant de la dona, tant amb la dona com a protagonista, com, sobretot, una feina de lluitar contra la invisibilització de les dones amb tot el que han fet a la cultura durant molts anys, perquè fem coses, però la història ens oblida, ens invisibilitza. Una lluita contra això. La cultura a Mallorca, en el cas de la literatura, sobretot de la poesia, és sectària i extremadament lligada al poder dels cappares i les capelletes, que són els qui mouen els fils i decideixen qui es publica i qui no. Les dones, sobretot joves, ho tenen malament si no volen passar per l'embut. Reconec que sóc una privilegiada, perquè ja tinc 55 anys, estic fora de mercat i tinc 9 poemari a punt d'arribar. Aquesta illa, que podria semblar que està aïllada, no ha estat mai. Sempre ha sigut un focus de cultura molt important. I avui, més que mai, Miró marca l'estil d'aquesta illa. Però a part de tot això, hi ha artistes repartits per tot el territori que estan fent una tasca extraordinària i de projecció internacional. Parlar de Barcelona és parlar d'un home destacat internacionalment. I què dir de les galeries que hi ha repartides per la capital i per aquestes terres. És un indret de creació. Mallorca i la força seva.
no dir la tortura directament, però la cultura és justament això, censura. És una cosa molt oscura dins Mallorca que a vegades me demano si és futura o no és futura, però dura. I dura és el cuento aquest de la cultura, i tortura, però clar, jo pensava, venim d'un segle passat amb tant deismes, vale, deu ser això, deu ser que la cultura a Mallorca és turisme. Bé, mos diuen més o manco tots aquests que han volgut aportar el seu punt de vista, coses que pareixen diferents però acaba sent tot el mateix. Sí. Ganes de fer coses i no trobar o com, o on, o per aquí. Sí, i una cosa molt important que han dit que és invisibilització de les dones. Això, evidentment no ho he de dir jo, és històric, no? Però dins la música encara sembla que més. No sé si és perquè estan de dins i se veu, evidentment, no? Però jo crec que diferents veus de dones fan falta, diferents veus. Perquè al final sembla com que el perfil de músic dona s'ha establert en que sempre es monolota amb una guitarreta que comença a cantar i tot acaba molt naïf i després això se converteix en una persona ja molt desfeta que puja damunt un escenari i tal. I això troc que simplifica molt el discurs femení, que realment pot ser molt més ric de lo que està siguent, no? I és un tema de mercat, de lo que demana el mercat, que és una cosa horrible, no? El mercat és horrible. El que escolta la gent, el que escolta la música, la gent, no el mercat. No? De manera que penso que aquí també seria... és important donar diferents veus a diferents maneres de fer música des del punt de vista de la dona. I Pentura també, com aquí l'esperit del programa, és que tothom digui la seva i se quedi ben a gust, maldament diguin coses que són incoherents o contradictòries o absurdes. Pentura també haurien de voler que hi hagi dones que facin mils de projectes i s'equivoquin. Vull dir que no ha de ser només que per ser una bateria ha de ser la millor bateria del món, perquè si no millor posaran un home. Exacte, és correcte. Sí, és així. És un tema de falta d'oportunitat, efectivament. És un tema de falta d'equivocació també. Això, que hi pot haver grup de dones dolents, clar. Clar, que n'hi hagi tants que se pugui triar i que el mateix públic tingui l'oportunitat. Sent com a ridícul haver-ho d'explicar, això, no? Però és així, no? Que ha d'estar en tots els àmbits, no només en l'excel·lència, i no només en la correcció, i no només en que han de ser, com dius tu, les millors. Perquè n'arriben poques. Hi ha d'haver perdera, i en canvi encara vas una altra vegada en el rock i estàs cansat de veure senyors allà damunt. Jo no ho he d'entendre, però bueno, jo ho dic des del meu punt de vista de privilegi, però és així que ho veig. Ara en relació a tot això, he fet una cançó que jo crec que anirà al proper disc i que se diu Pas doble de Jurassic Park. I mos havies dit que tindríem, que no sé si ho he dit o no, que tenim la sorpresa que mos tocarà en directe. Faré una cançó en directe. Pentura podrien demanar un tast d'aquest o encara no? Se pot un tast, vinga. Serà la primera vegada que... La primera vegada de món mundial. Sí, l'altre dia la vam fer en directe molt justeta, a les voltes, que hi vam anar. Però vaja, la puc fer. És el Pas doble Jurassic Park i xerra que encara hi ha molt de dinosaures pel carrer. Sí, i Pentura, idees que tenim, que mos creiem que són, que és tot el que s'ha de saber de cada tema, que són dinosaures en realitat, perquè les haurien de repensar i reinterpretar adaptades a l'actualitat. Sí. Vaja, aquesta cançó és una crítica directa en els senyors. I si t'apareix, tu te vas preparant en la guitarra i escoltant les recomanacions que ens han fet també els nostres oients, que són unes recomanacions de tot tipus i sense cap censura, les escoltant tu te prepares i després t'escoltarem aquesta primícia. Sense pèls a la llengua. Sí. Tinc com un dubte perquè estic basculant entre el pessimisme més negre i l'optimisme més lluminós. Pessimisme per la brutal colonització que patim a Mallorca i tot el que això significa. I optimisme per el gran dinamisme de les xarxes socials o per la vida cultural tan activa que tenen en els pobles de l'interior de Mallorca, no? Hi ha gent que fa moltíssimes coses. I si hagués de nomenar només algú,
anomenaria el grup Teatre Lluna, que és un grup amb una qualitat brutal i que fa uns espectacles que jo intent no perdre amb ningú. En aquesta illa de quasi 3/4 milions de persones, en aquesta ciutat de Palma de gairebé 500.000 de persones, que després de Canaris és la segona comunitat més jove d'Espanya. La Sallent no és curiosa, no és dinàmica, no sé, la Sallent és superrígida i apalancada. És impossible treure-la dels dos jocs de sempre. És absolutament inabarcable en qualsevol disciplina, comandada per la música, principalment. Jo el que faria, recomanaria a Sallent, és que se mogui un poc i que vagi a aquells epicentres dinàmics culturals com Felanitx, com Inca, com Valldemossa, com Porreres. És inabarcable. L'oferta és inabarcable, però el públic no se mou, no té curiositat. A mi de la cultura m'interessa especialment les activitats que es fan des de la base. En aquest moments a Palma, institucions com la Fonera o l'Ateneu, l'Elèctrica o les tertúlies de la Lluna o les que nosaltres mateixos fem amb fil de pua, crec que revelen una manera de fer i de sentir important. Això és el que a mi m'interessa més. Trobo a faltar trobades on siguin intergeneracionals, tant des dels artistes com des del públic. Poder assistir a trobades on ens barregem i ens confonem les diferents edats. Hola, soy Miguel de Salamanca y llevo 30 años viviendo en la isla. Me gusta mucho asistir a conciertos, pero echo de falta eventos o conciertos de canción protesta de la isla. No sé si es que a los mallorquines no les gusta protestar o no les interesa. Quiero ya un concierto, un festival de canción protesta. ¡Viva el punk! M'agradaria reivindicar els espais públics, que hi hagués més activitats als pobles de l'interior perquè sovint tot es concentra a Palma. M'agradaria que hi hagués visites guiades per veïns o petites mostres d'art a pobles de la Serra de Tramuntana o el Pla per repartir millor la riquesa cultural i alleugerir la pressió turística dels punts més massificats. Això pot anar acompanyat de tallers participatius que en comptes de només anar a veure una exposició, m'agradaria poder apuntar-me a un taller de fer, per exemple, pa amb farina de blat de moro i que algú ens ensenyi les arts tradicionals d'una manera pràctica i a un preu raonable. Soc Jordi Bofill, artista del Baix Empordà i gestor cultural, i tinc la galeria La Bisbal d'Empordà anomenada Cosmos Art. Conec Mallorca i tots els seus artistes. Sempre els he trobat molt interessants quan estàs envoltat de mar. Al contrari que això, sempre he cregut que les institucions no ajuden prou a donar facilitats reals, que per molts cops, si no et mous en un ambient elitista i ho tens complicat, obrir camí, donar oportunitats a noves propostes creatives. Per això seria interessant trobar espais alternatius i llibres per poder facilitar punts de connexió, en aquest cas entre comunitats i artistes, perquè puguin col·laborar entre ells, intercanviar idees i així obrir-se i trobar camins nous, desenvolupar noves idees i nous treballs. Soc Francisca Serrano Baez, artista multidisciplinar. Vinc del món de la pintura, però m'agrada fer servir qualsevol llenguatge i material per poder generar el meu treball artístic depenent del moment en el que estigui. I en aquest cas vull presentar les instal·lacions artístiques que es van generar després de patir un càncer de pit. És un treball on hi ha so, escultures, es pot manipular, transitar. És un treball que parla del moment dur que és un càncer de pit, però sense dramatisme. Idò des de Turisme Petit, ara complint 14 anys de trajectòria, informant a les famílies de les activitats culturals que poden fer a Mallorca, a part d'altres propostes com poden ser excursions, i poden dir que ha hagut una evolució molt positiva en quant a quantitat i també a qualitat de les propostes que s'ofereixen. Nosaltres estem centrats a les famílies per a veure que cada vegada més hi ha més diversitat, i el que sí pensam és que moltes vegades, sobretot pensant en el públic familiar, la informació arriba molt tard o molt justa perquè una família se pugui organitzar, i ens agradaria poder disposar d'aquesta informació amb una miqueta més de temps. A Mallorca tenim molt de talent cultural i bastantes iniciatives que s'haurien d'aprofitar. Però que les institucions públiques s'haurien d'implicar una mica més i donar més facilitats als joves per promocionar el que és la música i el teatre. També s'hauria d'incentivar a aquests joves espectadors a assistir a un concert o una obra de teatre perquè sembla que s'estimen més anar a un tardeu. A lo millor això se podria impulsar des de les escoles, que hi hagi més música a les escoles. I
també, per finalitzar, s'hauria d'incentivar més la música en el carrer, que se poden muntar espectacles molt guapos, amb música originals, a diferents llocs, fins i tot a dins un bus, i això dona molta vida en el poble. Mira, música en els autobusos. Tu, Pere, Boníssim. si tu ara tinguessis un pressupost il·limitat, d'això de vergonyosament il·limitat, quina proposta faries? És una molt bona escoltant pregunta, tot això que mos ha dit la gent. És una molt bona pregunta. Home, llocs espectaculars a Mallorca en tenim per fer espectacles. Jo crec que dins la seva senzillesa, per exemple, el concert del Torrent de Parells que se fa cada any és una cosa increïble, que molta gent no coneix i que al final moltes vegades serveix només en els 4 guiris que hi hagi a la platja del Torrent de Parells. Però jo animo a la gent que no hi ha anat mai. No sé de quina institució ve, i Pentura és un pot dinosaure, la institució aquesta, però jo crec que és increïble aquest espai, com per fer-hi coses, per exemple. De manera respectuosa, evidentment, perquè som a la natura. I després hi ha espais com la Seu, que a mi me sembla, clar, a mi qualsevol li sembla un espai increïble, segurament desaprofitadíssim. Exacte, que se podria aprofitar veritablement des a la casa del poble, oficialment. Efectivament. Si hi ha cap limitació, la pintura s'hauria d'actualitzar. Sonic dinosaure en el qual sí estic d'acord és en l'auditorium, que té aquest punt kitsch que me sembla interessantíssim. M'encanta l'edifici en si. Sí. L'edifici en si, aquest I mar i vent, que té. crec que també estaria guapo. També. Obrir les portes, a la fi, això sí que mos pertoca. Sí, jo crec, com a viatges, excursions, tot això, jo crec que s'hauria de potenciar. Ho demanant des d'aquí. Sí. Ara volem la teva actuació en directe a Ona Mediterrània. Hem arreglat una miqueta el món o l'hem acabat de tornar caòtic. I ara volem aquesta primícia, Pere. Tenim una primícia, jo vull fer un trosset, perquè és com una mostra, un tast, d'acord, del que serà aquesta cançó, que Pentura encara ni serà, però jo crec que sí, perquè és bastant divertida. És una espècie de xirigota de Cádiz, en forma de pas doble, de Jurassic Park, se diu. Jo vaig aprendre el nom dels dinosaures mirant Jurassic Park i em veig de dinosaures pel carrer i xerren i no tenen massa cosa més a fer. N'hi ha més d'un que s'ha prejubilat i no saben que són un dinosaure retirats. Fa dies que no troben el sabor, com que duen escata i dolça patina tot i se pensen que duen sa raó. Berenen van dandi amb gotetes de suor. Triceratops omplen els carrers, brontosaures, directius de bancs, escapen d'un T-Rex, diplodocus, triceratops, pobres animals, brontosaures, directors d'hotels, suendes locals. Jo vaig aprendre el nom dels dinosaures mirant Jurassic Park. Fantàstic. Vaig de dinosaures pel carrer, tu no em veus, jo em veig. Jo em veig a l'última hora, també, constantment. Escolta, que ja tenim sintonia, que és na Betty Davis, però jo m'ho pensaré menys si podem canviar-la.
A qui hem de demanar permís? Quina és la discogràfica Home, de teva? moment, el permís me l'has de demanar jo mateix, A perquè jo tu? som el meu editor, però he editat el disc en blau, és a dir, que ho deixarà l'Anita Sancho, que a més forma part de la casa, pràcticament, no? Perquè col·labora amb vosaltres. I li demanarem... L'Anita estarà oberta a qualsevol oferta. És que això dels dinosaures donen per molt. Els extraterrestres ja m'havien agradat, però amb els dinosaures ja han fet... Ja mirem cap al proper disc, això és com una prepromoció. Clar. No, han tingut un final de programa fantàstic, Pere. Recordam el que ha de fer la gent que vulgui participar, inspirada per tot el que hem escoltat. Han començat amb en Miquel Barceló i hem acabat amb el teu dinosaure, està molt bé. I fins la setmana que ve. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. He estat encantat.